Per això s'ha acabat. Els nostres joves, les futures generacions, es mereixen una Catalunya que pugui donar resposta a les seves necessitats, com la mereix la gent gran, també davant de les seves necessitats. Hem de poder pagar un complement a les pensions de viduetat més baixes. Hem de poder atendre millor les prestacions de dependència. Hem de poder ajudar el món rural, els emprenedors. I per tot això, parli la llengua que parlis, visquis on visquis, ciutadà de Catalunya, hagis nascut on hagis nascut, si vius aquí a Catalunya, si ets un dels 7 milions i escaig de catalans, tens un interès comú amb Convergència i Unió, i aquest no és altre que el de rebaixar el dèficit fiscal, és a dir, permetre que amb els teus impostos, més enllà d'atendre la solidaritat amb la resta de l'Estat, també es correspongui amb la solidaritat amb els nostres. Us parlaria, amigues i amics, de moltes més propostes, reflexions i reptes, però no tinc temps per fer-ho. Soc conscient que prou que he abusat de tots vosaltres i del vostre temps. Hi ha, però, una prioritat de la que sí em vull parlar, per l'actualitat de la mateixa. És la seguretat ciutadana. La mesura de la llibertat d'una persona és la consciència de la pròpia seguretat. Doncs bé, quan els diaris publiquen aquests dies que 6 persones detingudes la setmana passada a Barcelona per cometre furts i estafes a turistes acumulen 96 detencions, 390 denúncies i 1.101 identificacions, i és cert, vol dir que les lleis penals i processals o l'aparell judicial no funcionen o han de ser modificades. Per això us dic que Convergència i Unió plantejarà novament la reforma del Codi Penal i de la Llei d'Enjudiciament Criminal amb un triple objectiu. Garantir l'aplicació... Garantir l'aplicació de la detenció preventiva en els supòsits de furts amb indicis d'habitualitat en el delinqüent per tal de garantir la seva assistència a judici. Garantir que el judici es celebri com a molt dins de les 72 hores per tal de garantir la presència de la víctima, en molts casos un turista, i al mateix temps la del presumpte delinqüent a disposició judicial. I millorar la tipificació penal dels furts s'han de configurar d'una vegada per totes com un delicte. Es tracta de donar una resposta immediata, mesurada, però contundent a aquest tipus de conducta. La gent té dret a viure amb seguretat i si no garantim la seguretat hem de ser conscients que no estem garantint la llibertat, el bé més preuat de la democràcia d'una societat. Bé, acabo. Per fer viable aquestes propostes i propòsits hem de tenir força a Madrid. La nostra força és més per Catalunya. Quan més força tingui Convergència i Unió, més per Catalunya serà. Per a tothom que viu a Catalunya, sense distinció, per totes i cadascuna de les persones. Més economia, més feina, més sentiment de pertinença, més Catalunya. Aquestes són les nostres divises. Soc candidat gràcies a vosaltres. Però quedi clar, el vostre candidat és un candidat de vocació i vinculat al 100% per Catalunya. En les properes setmanes m'hauré d'enfrontar a altres candidats. Dels dos principals, una ho serà per consolació. No volia ser candidata per Catalunya. No ha volgut ser candidata de Catalunya i per Catalunya. Jo vull ser candidat de Catalunya i per Catalunya. L'altre, de l'altre gran partit important a nivell d'Estat, que no sabem qui serà, ho serà per decantació, perquè no trobaran a ningú més. Convergència i Unió és l'única opció realment útil pels catalans en la política espanyola. Voldria mirar ara tant de bo pogués als ulls dels catalans i catalanes i posar en comú una evidència.
una gran anomalia de Catalunya, la gran feblesa del nostre país. La gran feblesa del nostre país és que de 47 diputats que surten elegits en nom de Catalunya, només podem comptar avui amb 14. 10 de Convergència i Unió, 3 d'Esquerra Republicana i un d'Iniciativa. Però amb un o dos diputats no es pot fer sentir la veu de Catalunya, no es pot tenir grup parlamentari propi. Això només està a l'abast de Convergència i Unió. Ni menys condicionar la política econòmica, ni menys condicionar el pacte fiscal, ni les relacions amb Catalunya. Només un grup parlamentari català, fort, un grup parlamentari català de Convergència i Unió, pot defensar els interessos de Catalunya a l'Estat i conquerir més àmbits de decisió per Catalunya. Ho hem fet setmana darrere setmana, des de qüestions de gran importància. Abans el president Mas feia referència a aquest èxit pels governs locals, Generalitat, també hi ha contribuït l'Estat del Mobile Congress World. També nosaltres hi hem fet la nostra aportació. Si dimecres seguiu les sessions de control, veureu com sovint els portaveus de les altres opcions es dediquen única i exclusivament a intercanviar-se retrets. I paral·lelament podreu sempre comprovar que la pregunta que formula Convergència i Unió és el respecte d'allò que interessa a la gent és i sintonitza amb els problemes i necessitats de la gent o del nostre país. La setmana passada en Pere Macias demanava una morositat a la devolució que els ajuntaments han de fer pels mals càlculs del govern de l'Estat. Abans, una altra setmana, ho havia fet jo sobre aquest congrés mòbil que ahir es va adjudicar a la ciutat de Barcelona. Malauradament, quan es tracta, deia, d'eleccions a les Corts Generals, els catalans sovint no són prou conscients d'aquesta anomalia de Catalunya a la que feia referència. Si volem, amigues i amics, que es respecti Catalunya, si volem que la política econòmica es canviï, si volem que hi hagi idees potents amb força darrere per tal de crear feina i ocupació, si volem que Catalunya obtingui un pacte fiscal amb l'Estat, si volem que la millora de les institucions democràtiques sigui compatible amb la nostra identitat i la nostra raó d'ésser, si volem tot això, ho aconseguirem si les forces que nosaltres recollim les properes eleccions ens donen allò que necessitem, que és no vitalitat que ja tenim, sinó recolzament parlamentari. Això no s'aconsegueix per molt respectables que siguin amb forces testimonials, ni amb majories absolutes. Aquestes properes eleccions, i ho deia abans el president Mas, no hi ha un rival a batre, hi ha una majoria absoluta a evitar. Ho hem de fer-ho des de la mobilitat de tota aquella gent que ha votat Convergència i Unió, però també trucant a les portes de tants altres ciutadans que, decebuts de les opcions polítiques a les que sempre hem votat, ara més que mai, saben el que s'hi juga a Catalunya, saben el que s'hi juguen al seu futur. I per acabar, deixeu-me fer-ho amb una petita referència electoralista. Aquí no ens escaparem del que sempre la bipolarització electoral quan es tracta d'eleccions a nivell d'Estat. Molta gent pensa que només hi ha dues opcions, el PP i el Partit Socialista. Que sàpiguen que n'hi ha d'altres. Que sàpiguen també que per no votar el Partit Popular no cal votar els socialistes. I que aquell que vulgui castigar el Rodríguez Zapatero, que són molts a Catalunya, i amb raó, no cal votar el Partit Popular. Almenys a Catalunya. Aquesta és la gran sort envers i a diferència d'altres territoris de l'Estat. Catalunya, amigues i amics, pot fugir del foc socialista sense caure a les brases del Partit Popular. I això passa justament per la força política que tinc l'honor de representar, per la força política que vosaltres també honorablement representeu. Moltes gràcies per la vostra assistència.